apúntate. Bueno. No te arrodilles a mí, haya mi presencia, se te revuelve la conciencia, contra la gran diferencia, pon tu mal procede, ya, ay, levántate. Esas son cosas del destino, llené y recorto del camino, allá habrán sorpresas para ti. Biru biru bao, biru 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 pa pa para, pop pi pam, pa para, pop pi pam, pa para, biru biru bao, pa para, pop pi pam, pa para, pop pi pam, pa para, biru biru bao, ay. Ole, molt bé. Vull un record per nosaltres, diguéssim. Sí. El document el tindreu segur, això per descomptat. Saps? Vull un record per nosaltres i per un que ve darrere, que diguin, hòstia, aquest era el meu pare, aquest era el meu avi, la història de Gràcia, la història dels gitanos, d'on venim, qui som. Soc Ricard Valentí, president de l'Associació Joves Gitanos del barri de Gràcia. L'Associació Joves Gitanos del barri de Gràcia es va crear el 2012. Es crea el 2012 perquè cap a finals del 2009-2010 desapareix l'antiga Unió Gitana de Gràcia, que es va fundar l'any 1986. I a partir d'aquí van estar un parell d'anys amb el Dique Seco, que es diu, i a partir del 2012 van fundar l'Associació Joves Gitanos. Del 10 al 12 no desapareix l'associació. De finals del 9 es tanca el local del carrer Tordera i fins al l'abril del 2012 no comencem un altre cop la reivindicació i l'activisme. Aquesta associació neix, la teniu allà, i tu ets president des de quan? Del 2012. O sigui, amb el nou reinici? Amb el nou reinici, ja directament es van reunir 3 o 4 nois joves, no més, érem 5 o 6, i es van donar els càrrecs i... Molt bé. I des de llavors ara, 6 anys... Ha anat plegant gent, ha anat entrant, però jo sempre he estat allà. Estàs allà. Perquè vaig començar l'activisme, diguéssim, molt abans jo. Quins són els objectius principals de l'Associació de Joves Gitanos de Gràcia? Doncs nosaltres, els més importants, no? El que fem és participem amb el 8 d'abril, que és el Dia Internacional del Poble Gitano, dins el Consell Municipal del Poble Gitano de l'Ajuntament de Barcelona. Nosaltres també fem una sèrie de campanyes durant l'any, sobretot al desembre, fem la campanya Can Nen Sense Joguina, sigui nen gitano o no gitano, nosaltres fem amb xarxa, fem escrits i ho enviem a les redes socials i tothom que aquella nit vulgui venir, aquí saben que hi ha joguines, anem a buscar-les al Poble Nou, al Casinet de l'Aliança, fem el banc d'aliments, participem amb la Marató de TV3, a la Marató de TV3. Que ara és aquests dies, no? És el desembre. Desembre, sí. Nosaltres el que fem, amb una entitat que es diu Teixint Connexions, el que fa aquesta entitat, el que fa a Gràcia, totes les entitats de Gràcia, anem a un lloc del barri, i allà cada un ven el seu material, el seu merchandising, i el que fem després, anem a Teixint Connexions, al president, que és el Virgil, se li dona els calés, i ell fa l'ingrés als de TV3. Estem implantant les classes de romano i d'anglès a les escoles per segon any consecutiu, a part que el projecte va començar molt petit aquí al barri de Gràcia i al barri de Sant Cosme va ser també el projecte pilot i ara ja s'està obrint més cap a altres barris de Barcelona i a part també tenim una sèrie d'activitats, una sèrie d'actes durant l'any i les festes de Gràcia. El local que tenim és aquest, que ens va costar un parell d'anys obtenir-lo. Primer anàvem als Resolis, ens reuníem als Resolis, que era, després dels Resolis van entrar uns companys nostres, amics nostres, que es va dir la Barraqueta. La Barraqueta, sí. I ells es deixaven al local per reunir-se i ens reuníem allà. I no heu disposat, fins fa el temps que esteu aquí, de cap local per poder fer activitats? No, de tipus... només aquest. Aquest.
I aquí, normalment aquest és el teu despatx del president i teniu tot aquest material i teniu una sala de reunions. Vale. Però no disposeu de cap local en el que, per exemple, poguéssiu reunir-vos, fer tallers de plàstica... Això és el que voldríem i això és el que hem demanat i nosaltres volíem recuperar una miqueta la gràcia abans de tancar-se el local del carrer Tordera, que allà dintre teníem un espai gran, podies tindre ordinadors i fer les classes d'informàtica, teníem una aula on els nanos feien les classes de reforç, teníem una aula de perruqueria i allà després havia un espai gran, un saló, i allà havien els avis passar la tarda i sempre feien la partida de la botifarra o veies les avis jugant al Remigio i tenies la teva pantalleta per veure el Barça i feia una unió i un germanor que a partir que es tanca aquesta associació la Gràcia Gitana pràcticament mora, diguéssim, al carrer Tordera. Hi ha llibres que els he aconseguit al llarg de l'activisme que hem fet per Europa i amb intercanvis juvenils que van participar. Per exemple, aquest mateix, Roma History, que això se'ls dona a molts nois gitanos d'Europa com a educació a les escoles. I són uns dossiers on hi ha tota la història del poble gitano al llarg de la seva història per èpoques. Aquest va ser potser dels primers que vaig portar aquí. Després, tots aquests ja van relacionats. Aquest d'aquí el vaig portar d'Alemanya, del Museu de l'Holocaust Gitano, que és sobre... Això és del Centre Cultural dels Gitanos, que està a Heidelberg, ara, a Heidelberg. Estem parlant de llibres editats en anglès, en alemany, que això només ho pots trobar a través de les entitats gitanes, això no ho vas a trobar en una tenda perquè no està. Això ho tenim nosaltres i les entitats i els participants que hem anat fent intercanvis o com a entitats o com a participants. Llavors, això d'aquí és de Heidelberg, del Museu de l'Holocaust Gitano, que el vaig portar jo d'Alemanya, i aquí surten totes les fotos de tots els gitanos que van estar a Auschwitz i a Birkenau durant la Segona Guerra Mundial. Aquí tots són gitanos i totes les notícies que sortien i tots els familiars. Llavors, aquest d'aquí ja és de Polònia, els vaig aconseguir també en un viatge que vam fer a Polònia el 2 d'agost, perquè anem cada any a Polònia, perquè el 2 d'agost va ser la nit on van assassinar tots els gitanos al camp d'Auschwitz-Birkenau, i anem a fer la memòria i l'ofrenda floral, i fem una sèrie d'activitats i de workshops. Llavors, aquest d'aquí el vaig aconseguir, com t'he dit abans, a Polònia, que això d'aquí és si et fixes aquí fica el 13, número 13 és el barracó, diguéssim, d'Auschwitz on estaven tots els gitanos, i aquest també s'assembla molt amb aquest. L'únic que estava al centre de document dels gitanos a Heidelberg i aquest el van treure d'Auschwitz. Que també surt el mateix, diguéssim, les fotos, com va començar el nazisme, els gitanos que van apressar, els que van matar, les famílies i tal. I això d'aquí ja seria els gitanos que van entrar als camps de concentració, la fetge de naixement, la fetge que van morir i el número que portaven marcat aquí. I surten tots els noms. Llavors, aquest documental d'aquí el van fer el 2014 i el 2014 van anar fins a 1.000 persones el 2 d'agost perquè el 2014 era el 70è aniversari de la mort dels gitanos el dia 2 d'agost, al camp d'Auschwitz-Birkenau. Llavors, amb el 70è aniversari, van fer una trobada de 1.000 persones. Quants gitanos van ser assassinats? Diuen que van ser fins a 3.000 gitanos, però no hi havia un cens. Això a Auschwitz? A Auschwitz-Birkenau, en una sola nit. En una nit? En una sola nit, però com que hi havia un cens de la població i molta gent ja no passava pels controls, van morir molts més gitanos dels que diuen. Van morir molta més gent de la que diuen. Clar, és que una cosa són les dades històriques. Jo vaig estar, per exemple, amb un supervivent, he conegut supervivents, però aquest nen d'aquí, que ara ja és un home d'uns 80 anys, que es diu Sonny Wells, és un gitano holandès, i aquest gitano va dir, jo la meva família, quan es va acabar la Segona Guerra Mundial, la Creu Roja va fer unes llistes, els que havien mort i els que havien sobreviscut. Jo, durant 3 anys, vaig anar a buscar aquestes llistes a la paret i la meva família no va aparèixer. Llavors, clar, per cens o per numeració, van haver molts gitanos que es van perdre el camí. Soy de Albania y pertenezco a la comunidad romaní de Albania. Vale. ¿De qué zona de Albania has dicho? Tirana, del capital. Tirana, sí, la capital. Pero mi pueblo de nacimiento se llama Purades. Purades es una ciudad preciosa en frontera con Macedonia y Grecia. Vale, Macedonia y Grecia, que es una zona muy interesante históricamente también. Totalmente.
de paso, de conflictos también. De conflictos y de paso como un pueblo que ha servido como frontera para muchos gitanos que venían de Grecia. ¿En qué países hay más cantidad de Pues, pueblo gitano? Rumanía. Después de Rumanía viene España. En Turquía hay muchos, aunque en Turquía pasa lo mismo que pasa en España, que por diferentes políticas el pueblo gitano ahí también pierde su idioma, el romano. Y después por los países del este. Y países Pero del nunca este. en ningún país podemos encontrar datos exactos sobre el número exacto el censo que hemos hablado antes. De cuántos gitanos pueden ser en el nivel de Europa. ¿Y pensáis que hay muchos que no están censados o no quieren estarlo? Hay un tema también de... Com veieu el tema de la integració? Si tu no tens censat, tu en tens controlat, i els gitanos són lliures. Val. Sempre han anat d'un lloc a un altre. Val, perquè els gitanos es un poble más bien nómada, ¿no? Estamos hablando de una comunidad no nómada. Nómada era hasta el momento que pasaban conflictos por todos los países de Europa y tenían que huir. Y como cada comunidad de cada país, pues por conflictos de guerra y todo, pues tenían que huirse de su país. Pues lo mismo han hecho gitanos. Pero los gitanos no eran nada más por conflictos de guerra y posguerra, sino también que eran una comunidad que venía de unos países muy diferentes de Europa, vestidos de una forma diferente, hablaban un idioma diferente, que por la comunidad que recibía esta comunidad era muy desconocida, era algo y también rechazada. Realmente hoy en día estamos sufriendo la misma discriminación, pero de otra forma. Claro, más sofisticada, medios, ¿no? Más sofisticada, más contemporánea. Más contemporánea. Más contemporáneo que es diu. Sí. Lo que ahora sí que a través de los convenios de derechos humanos, convenios internacionales de derechos humanos, pues esos instrumentos por parte del liderazgo gitano del pueblo romaní pues se van a utilizar para proteger sus propios derechos. Bueno, i també hem tingut la sort, no? Serà pues, potser per qüestió geogràfica, no? Com dic jo sempre, pues, està a Catalunya, no? Sí. I Catalunya pues, té una llei al Parlament que diu salvaguardar les lleis, no? De la població romaní i la població gitana, quan ho vulguis dir. Potser en un altre país no haguéssim pogut fer depèn quina cosa. Sí. Llavors aquí pues, ha sigut, es pot dir, l'exemple seguida del món, no? Catalunya, Barcelona i Gràcia encara més, vol dir, és una altra manera, no? De mirar-se o nosaltres d'integrar-se, com tu ho vulguis dir. Sí. Tu et sents bastant, diguem-ne, afortunat pel fet de que has nascut aquí, a Catalunya? Sí, sincerament sí, perquè t'he dit, depèn a quin lloc, doncs, potser no he pogut fer un moviment o no podia dir que soc gitano. Sí. Jo tinc molts amics a Europa que pel simple fet de ser gitanos no els donen educació, vivenda, salut, un lloc de treball, i aquí pues, està molt penat tot això, no? Aquí entres amb el tema d'odio, delito i discriminació i pots anar a denunciar i pots anar a judici. Aquí a Gràcia penses, bueno, perquè fa molts segles que esteu vivint aquí de descendència, no? Esteu integrats, us sentiu... Què penses, que la gent en general... Bueno, hi ha de tot, com a tots els llocs. I què passa? Pues, hi ha molta gent també que ha vingut nova aquí en aquest barri i, bueno, sempre ho diuen, no? Això és la miqueta allò de Gràcia gitana, no? El que hi ha de tot. Vol dir, jo he sentit gent estimar molt els gitanos i aquí ha vingut una senyora dient que els gitanos són uns drogadictos i uns borratxos. Sí. Llavors, clar, a partir d'aquí la vas a denunciar, el que t'he dit abans, no? Sí. El juez de odio, delito de discriminació. Sí, que abans no existia això, no? Abans no existia, havia abans aquestes tothom lleis de protecció, era una miqueta no? com, jo he anat al col·le amb el teu pare, tu ets fulano de tal, és que jo amb el teu avi jugava a les cartes. Era una Gràcia més unida, més familiar, i com diu la Lolita, ¿no? Los gitanos y los payos en Gràcia se dan la mano. Pues avui en dia continuem, però ha vingut molta gent de fora i potser nosaltres tampoc tenim l'educació o els valors que ens havien ensenyat abans, perquè les coses, per desgràcia, es perden durant el camí. No tenemos que confundir siempre integración con inclusión social. Vale. Inclusión social es otra palabra que está relacionada más con problemáticas diferentes sociales y económicas que por X motivos está pasando la población gitana, no nada más en el barrio de Gràcia, sino en cualquier ciudad de Cataluña. Sí.
pero no solo esta integración o inclusión, o sea, son dos cosas diferentes, ¿no? Totalmente. Entonces, integración es una cosa e inclusión es otra. ¿Cuál es la diferencia? Inclusión es tratarme igual, tratar igual que la comunidad gitana y la comunidad que no es gitana. Vale. Darme las posibilidades que yo puedo... Incluir. Que yo puedo acceder a cada servicio que tiene también la otra comunidad que no es gitana. Sí. Y en la inclusión esta también habría no una pérdida de tu identidad y de tu personalidad. Pues ayudarme a mí, darme a mí los instrumentos, los medios para que pueda tener la misma vida y las mismas condiciones económicas como los tiene una persona que no es gitana. En el pueblo romaní gitano tenéis una tradición escrita importante, intelectual. Lo que quería decir es que realmente la comunidad gitana hace una expresión, ¿cómo se llama? Es un caso aparte. Porque imagina que estamos hablando de un idioma, el romano, que por muchísimos años este idioma no se escribía. No se escribía. Y nuestros abuelos, nuestros bisabuelos, tatarabuelos lo hablaban y este idioma está conservado hasta hoy. Oralmente. Oralmente. Toda la cultura del pueblo gitano está transmitido en vía oral. Nunca puedes encontrar un libro de la época de mis tatarabuelos que hable de los gitanos, de su propia lengua, o de su propia cultura. Tinc 78 anys, soc fill del barri de Gràcia, soc descendent de la família més antiga gitana del barri de Gràcia. Els meus besavis, que tindrien quasi 2 segles, ja van néixer a Gràcia, quan de Diagonal fins al Tibidabo o Vallvidrera era muntanya tot, els meus avantpassats ja vivien aquí. Som descendents d'Itàlia. És l'única cosa que sé certa, també. Per això el meu primer apellido és Valentí, que és italià. Vaig canviar d'empresa, va sortir una altra empresa, que era el Corte Inglés, i he estat allà quasi uns 20 anys, treballant de repartor amb els meus fills grans, inclús amb el meu net, que també ha vingut amb mi, i entre pitos i voltes hi he estat 40 anys. Això sí que ho voldria aclarar, voldria fer un incís, que és per aquests senyors que hi ha, avui no tant, però sempre hi ha hagut algun senyor que ens ha posat aquell Sant Benito, que els gitanos som uns gandurs, no treballem, que jo vaig estar en les dues empreses 40 anys. I en 40 anys tinc l'honor de dir que no vaig fer una festa. Déu-n'hi-do. I un director meu em va dir, usted nunca está enfermo. En 40 anys. Y yo iba y dije, no, digo, esto es cosa para ustedes, que tienen jaquecas, tienen dolor de cabeza, tienen estrés, tienen escuadros, tienen... Los gitanos tenemos que trabajar, porque tenemos muchas mujeres que mantener. Y va a quedar y iba a decir, hombre, Valentín, ¿cuántas mujeres tienen? Y iba a decir, tengo 7 mujeres, tengo a mi señora, tengo a mi hija. ¿Y las hijas? Tengo 2 nueras, 3 nietas, i així ho vaig fer la compta i ho vaig aclarar. I a casa meva són 27, i aleshores cadascú viu a casa seva, gràcies a Déu, però quan jo toco el pito tots a formar. I, bueno, això és una de les coses que jo sempre he tingut aquest orgull de dir-ho quan m'ha arribat l'ocasió, com ara amb vostès. Bueno, doncs, com deia, jo soc descendent del barri de Gràcia, soc nascut aquí i he viscut no tota la vida, i he corregut bastant de món, i he estat 30 i pico d'anys a les Balears, he viscut a Mallorca, a Menorca, a Eivissa i a Formentera. I un dels casos més macos que puc contar que quan tenia uns 13 anys, 12-13 anys, vivia a Formentera amb la meva mare,
els meus germans petits, i allà no es coneixia la llum. Anaven en llum de carbó, aquells senyors. I quan la gent volia veure el cine tenia que agafar la barca, una barqueta, i anar-se'n a Eivissa. I quan acabava el boi, que agafava la barca... Al cinema. I normalment això també es feia a l'hivern amb el mar? Sí, quan la gent volia anar els caps de setmana, pues hi anava. S'agafava la barqueta? Sí, una barca bastant gran, de passatgers, que hi cabien, no sé, una cinquantena de persones. I tots cap allà a veure la pel·lícula? Sí, que són coses curioses, perquè a mi m'agrada molt de recordar. Me recorda els vells temps i el maco que era Eivissa i Formentera. No ara, sense que ningú es molesti, jo respecto. No, escolta, jo caminava, feia molts quilòmetres a peu, passejant per la platja, sobretot a l'hivern, i trobaves algun senyor major pescador i anaves allà a mirar i... Ara, segons tinc entès, perquè tinc família que viu a Eivissa, me queda un germà que hi viu, i famílies que viuen a Formentera i em diuen no vengues perquè et posaràs a plorar. Clar. El canvi El canvi és... Però vostè està parlant de quants anys? De 50 enrere o més? Sí, més. Estic parlant de quan jo vivia a Formentera, tenia 13 anys, en tinc 78, fa 65 anys, parlo. Imagini, ho haurà canviat. Bueno, doncs he corregut les Balears i després també he corregut bastant de món. He estat a 3 continents. He estat per Europa, he estat a Àfrica i he estat a Sud-amèrica. I el millor país del món, me donava gana dir-ho, sense molestar ningú, que el millor país del món és Catalunya. M'hi agradi o no m'hi agradi. Jo ho dic perquè ho he palpat, ho he mamat, ho he viscut. M'ha dit a Europa, Àfrica i on? I a Sud-amèrica, al Brasil. I com va estar l'experiència a Portugal? Perquè són una gent molt acollidora en general, però a la vegada també és un caràcter, una cultura molt diferent, no? No, jo es vaig trobar com gent treballadora, molt treballadora, molt bé, semblant molt, tenia moltes coses, perquè tinc amics gallegos, sí, tenen. I bueno, jo deia, jo soy espanyol català, oh carai, vostè, no sé com vostè és espanyol català, de Barcelona, sí, de Catalunya. I bueno, eren una gent molt, això sí, treballadors, gent molt treballadora, Sí. I bueno, doncs, molt bé, vaig estar una temporada i d'allà ja vaig saltar cap al Brasil. Clar, Portugal va anar cap a una de les... Bueno, Brasil havia estat una colònia, no? Brasil era... El Brasil, sí, havia sigut, perquè l'idioma que tenen els brasileños és portuguès. Un portuguès molt dolç. El que passa que allà, jo en aquest país vaig agafar por. Sí. Perquè em vaig donar compte que la vida allà no tenia valor. No era Europa, no era Europa. Allà l'únic que tenia, això sí, que estimaven i estimen, són les criatures. Però bé, això ho estimen a tot arreu, no es necessita anar al Brasil. S'estimem tots. I allà una criatura al tanto de renyar-la i menys de pagar-li una patacada perquè te la buscaves. Però la seguretat personal que hi havia aquí, en aquell temps que era l'època franquista, que era als anys 60, imagini's, això allà no me va agradar. Hola, bona tarda. Bona tarda. Estem aquí a la plaça Gato Pérez. Sí, senyor. Em pots explicar el tema del bar aquest, que està tancat? Una mica la història, breument. Val. Doncs jo te puc explicar. Sí. Doncs aquest bar, això era un bar. Això es deia Bar Piscina. Aquí han passat, des de Manolo Caracol, Camarón, de la isla, Antonio González de Pescaïlla, que era el seu tiet. Joe Frazier, campió mundial, va vindre aquí i va estar en una juerga. Molt bé. Amb la Lola Flores. Joe Frazier, se'n recordeu, no? Campió mundial. Va estar aquí i va estar tota la nit de juerga. Sou del barri? Sí. Hombre! Viviu aquí tota la vida. Tota la vida. No, jo sóc un ignorant. Jo estem fent un vídeo d'una gent que és bastant ignorant. És més, jo vaig aprendre, la rumba es porta dintre. Sí. Però jo vaig aprendre amb aquest bar. Val. Això era un bar, quan jo era un nen, sí, que jo vivia al carrer Igualada número 3 amb mon pare i ma mare en paz descansin. Sí. I aquí se muntaven unes festes. I aquella casa d'allà
el mateix. Aquella casa Sí, senyor. d'allà, aquí Sí. va vindre el Camarón, Sí. de la isla... El van Cosisquet en paz descansi. Sí. Sí. Això li deien, aquest barri li deien el Pequeño Triana. Sí. Vale. La Això Triana Lola pequeña. Flores, La Triana això pequeña. ho deia la Lola Flores. Sí, senyor. Cada vegada La Triana pequeña. que venien a tocar, que tocaven a Montjuïc, el meu oncle i ella, sempre passaven per aquí. Això Es tiraven 2 o 3 dies o 4 de juerga. El Samalla. Sí. El Samalla jo me'n recordo que era un Família nen i super. sempre per Nochebuena sempre estaven aquí. Bueno. Cantant el Samalla, el Chango, Agustín Avellán, el Chango, Sí. que era fill del Busquet, un dels millors rumberos d'aquí, del barri, Sí, i aquí. sí. Aquí ha passat, Això era Lo millor. el Palacio de la... Ara, que era digues, el bar d'un home, que era l'Oncuchato, per descansi, i la seva filla es deia Pachina. Vale. I llavors ell li va ficar bar La Pechina, i aquí hi havia una petxina aquí dibuixada, te'n recordes, Manolo? I unes lletres, així fluorescents, sí. Bar La Pechina. I a dintre- Que nosaltres ho diem el bar de l'Oncuchato, Vale. quan jo era un nen. A dintre teníem un local bastant gran, que era A la una penya penya taurina de Curro una penya Romero. taurina dedicada a Curro Romero. Curro que Romero, va vindre de aquí. sí Torres, senyor. de Torres. És D'això hi ha veritat. fotos, Curro Romero, Jo tinc perdó, alguna sí. foto Sí, d'això. és veritat. Sí. Bueno, i per tant vosaltres que sou d'aquí heu viscut al carrer en aquelles èpoques, es vivia al carrer més temps que a casa Mira, o que, i a més te diré una o que a cosa. l'escola a vegades. Quan era Sant Joan, Sí, aquí al mig, aquí, sí, es feia una fogata, te'n recordes, Manolo? Es tiraven mobles antics i tot. Mobles antics. Una vegada l'oncle Cosisquet, en paz descansi, no havia per fer la llenya, i ell, l'oncle Cosisquet era antiquari, i va dir, no hi ha per fer la llenya, i va agafar mobles antics que valien una pasta, els va fotre aquí, els vam encendre i van celebrar Sant Joan. sí, sí, sí. Te'n recordes, Manolo? I tant, que me'n recordo, era jove, però me'n recordo de Jo, tot això. jo era un nen. La rumba és creació d'aquí, no? Per o mi- almenys, sí. Per mi, sí. Val. I què és la rumba? Què és la Aviam, rumba? per mi A veure, també hi ha la rumba T'ho local. diré molt fàcil. Sí, La digue'm. rumba Molt bé. ve de Cuba. Fa 200 anys que es va inventar la rumba. És Sí, cubana. sí. Vale? L'únic que hem fet els gitanos agafar-la i amoldar-la a les nostres arrels i als nostres instints musicals i li hem donat una volta nostra. Molt vale? bé. Molt bé. I, bueno, i hem creat un estil de música fusionant la rumba cubana a l'estil del gitano català. Val. I a través de la rumba, que és un estil, es pot expressar coses molt diverses com tristesa i alegria o enyorança i el que sigui? Sí. Vale. Sí. La rumba és alegria, eh? I tant. Vale, això és el que volia preguntar. Bàsicament és alegria. La rumba te fa cantar, te fa ballar, i si estàs una miqueta apagat i sents 4 rumbes, te puja. Vale. I per lo que vas preguntar la rumba ve d'aquí, i també hi ha la rumba del carrer Nacional, la rumba del Paret, Sí, que també és el mateix. vale, vale. Són dos estils diferents, vale? Sí. Són dues escoles molt diferents, però dos grans escoles, de veritat. Sí. La del Ja. Peret i la d'aquí esteu Sí, la dient. Pescadilla. Vale, són dues. I a Hostafrancs també També la rumba d'Hostafrancs. també havien rumberos. Vale, molt bé. I a Lleida, També. el que és Catalunya. Que la rumba catalana doncs, va néixer als 40, 45, 50... Els Sí. 40-50. El meu oncle Aito doncs, tenia 11 o 12 anys. Vale. I qui la fa realment famosa? Peret i... Paret. I el Pescadilla no tant? O sigui, O el que era només No, el Pescadilla està abans que el Paret, perquè els números són Clar, números. clar. Vale? Sí, no hi ha més. Vull dir, el meu oncle va començar amb 11 anys, o 12 o 13, i el Paret Sí. era 11 anys més jove que ell. Vale, O sigui, que no hi ha... O sigui, la aquí font, no hi ha discussió. Vale. El que passa és que, clar, el meu oncle, quan va conèixer la Lola Flores, Sí, pues, diguéssim, se'n va anar, Se va retirar es va retirar bastant. per tocar amb ella. Vale. O sigui, va estar més amb la Lola i va deixar pues, el que feia. val. I el Paret pues, és el que la va donar a conèixer internacionalment. Sí, Per sí, això li diuen sí, el sí, rei. sí, sí. La rumba, Sí. jo crec que és el Pescadilla. Tots som d'Estelles de Gràcia, Clar, quan vam estar amb el Gato Pérez,
Gato Pérez, Sí, va aprendre la rumba. va tocar la Floresta, jo hi era, la Pues Gato la Pérez Floresta. va aprendre la rumba aquí. Vale, sí, Aquí la va aprendre. molt bé, molt bé. L'oncle Pepe Maya, que era un guitarrista de Gràcia, que havia anat molt amb el meu tio Pescadilla. Sí. Vale? Aleshores ja passem al grup nosaltres, Sí. Estrelles de Gràcia. Estrella de Gràcia és el vostre grup. Sí, jo sóc el Manolo Patata González, Sí, Jumitos del Pichón, que és ell, sí. el seu germà, Ramon de Pelchón, Ángeles Blázquez, un baixista i dos Joan Avellán Calabus i Chino Granados i Ricard Batista, Tarragona. Sí, que era el percussionista, el millor de tots. El Ricard Tarragona era el millor percussionista, jo puc posar-ho, que va néixer a Tarragona però es va fincar a Gràcia. Per això li deia Tarragona. Sí, li deien Tarragona perquè va vindre a Tarragona, però ella es va criar amb mi, vull dir, va ser el millor percussionista que hi ha hagut a la història de la rumba catalana. Això ho pot dir-ho, eh? Sí. Llavors també va sortir del carrer La Cera el grup del Xipen. Xipen i Combo. Sí, que eren Johnny Tarradellas i Pérez Reyes, havien sigut palmeros del Peret. Ah, vale, aquest Peret Reis, aquest no és el Peret, sinó Peret. Vale, i Palmeros. I Johnny Tarradella, que era... També, I el Johnny, que era per anglès? No, li dèiem Johnny, però no, nascut al carrer La Cera, amic nostre. Vale. Era cantant i tocava... Bueno, és cantant i toca la guitarra, però de l'escola del Peret, vale? També van... I luego va sortir el Gato, acompanyat de les Estrelles, i amb els Jumitos de la Paiolla, que, bueno, no sé si havia sentit, nebot del Peret també, fent un rap. Un rap en salsa. Vale. Una pregunta, com recordes tu el Gato Pérez? Un tio molt alegre, molt bohemi, molt cachondo, molt... Per mi el fan número 1 de la rumba catalana va ser ell. Ell quan va sentir la rumba ho va deixar tot i es va dedicar a la rumba. Perquè ell era argentí. Ell era argentí, ell venia del pop, el rock, però quan va vindre a Gràcia i va sentir la rumba catalana que es feia aquí, ho va deixar-ho tot. Es va dedicar a la rumba. I bueno, va ser un gran amic nostre, vull dir, ell va ser el que ens va impulsar a fer aquest grup, va ser el nostre promotor, el nostre amic, vull dir... Sí, molt bé. I aquests papers són teus, són guardats, no? No, això aquí explica una mica, veus, si vols fer... Estrelles de Gràcia. Estrelles de Gràcia. Aquí explica tota la història de la rumba al barri de Gràcia, però ojo que n'hi ha 3 o 4 pàgines d'això. No. I això ho va escriure el Gato Pérez. Ho va recopilar el Gato Pérez. Això ho va escriure 3 o 4 dies abans de fer aquest concert. Està firmat de puny i lletra per ell. També parla de tots els artistes que han hagut al barri, el Xampo, el Ciscató... Va fer una mica com d'història, perquè en aquell moment estava recollida, en aquest moment, el present, està ben recollida la història de la rumba catalana o de Gràcia, per exemple? Jo he llegit coses que se m'han posat els cabells de punxa. Que no són molt científiques, diguem-ne. No, aquí està tot, vale? Aquí està tot. I ell va veure la necessitat com de recollir-ho una miqueta per escriure. Ell era un gran escriptor i un poeta, vull dir, a part de músic i cantant, ell era un poeta. Totes les seves cançons parlen de coses de la vida. Gitanitos y morenos son los haces del pompao, y en la sangre de sus venas late un pulso baseristral, y ahora viene este cantante forastero del sabor, que se mira en el espejo de sentir multicolor. Y ahora vengo yo, ya a cantar sereno, y ahora vengo yo con sabor que no sea moreno, y ahora vengo yo a cantar distinto, con mi silencio que hace Estem al carrer Progrés, a part que hi he nascut jo, no? Havia sigut sempre conegut com el carrer dels Gitanos, això ha canviat molt ara,
però aquí hi havia hagut moltes festes majors, o la presència del col·lectiu gitano havia sigut immensa, no? I havien viscut moltes famílies gitanes. Aquí mateix al número 8, jo me'n recordo, no sé, la primera segona, havia una família gitana que li deien els Pitxins. Jo me'n recordo l'oncle Pitxín, la seva dona, els seus fills també havien viscut aquí. I si anem pujant, canvia molt tot això. Aquí es feien festes majors, es feien moltes coses. També era conegut com el carrer del Culto. Nosaltres aquí havíem jugat tota la vida i s'hem criat pràcticament en aquest carrer. Aquí el número 13 realment és on va néixer el Moncho. Número 13, el carrer Pur és número 13. El Moncho d'una altra generació, però tu l'havies conegut? Havies conegut? Jo l'he conegut, esclar. Però ja ell tenia quina edat? Jo el Moncho potser tenia 50 anys quan el vaig conèixer jo. Vale. I ja era conegut, era reconegut i famós. Home, i tant, el Moncho amb 15 o 16 anys. I ell vivia encara aquí? Quan jo vaig tindre ja el que era coneixement d'ell, no. Em sembla que estava a Mataró. Però aquí no, aquí va viure res. De fet, van de viure tota la seva família al carrer Fraternitat, que encara hi viuen. Aquí el número 16 també havien viscut famílies gitanes. Aquí hi havia una tia meva, la tia Metis. Sí. Jo havia jugat aquí amb el Sonet, pujàvem després de vindre del col·le, veníem aquí, jugàvem jo i el Sonet, a l'Abram. Sí. Ell tenia aquella època una consola, la Master System, i jugàvem. I on vivia a dalt? Vivien aquí, el primer. Aquí, en aquest primer pis. I ara viu la seva neta, la Sara i el Cisco, encara viuen aquí. I a dalt vivia una altra tia meva, la tia Lola, amb l'oncle Pedro. Aquí també havia pujat jo molts cops, vol dir, sembla que ho tingui que veure, saps? I tu aquí havies jugat? Jo aquí havíem fet virgueries nosaltres. Tots aquests senyors aquí, que ja no hi són morts, no? Eren plantes baixes on vivien, i nosaltres, clar, anàvem aquí al Culto, que ara te l'ensenyaré, i fèiem un escàndol. Ja. Fèiem un escàndol, clar, sortien els veïns i jugàvem a picatimbres, coses de nens. Bueno, clar. I la vida al carrer era molt important, no? La vida al carrer era molt... Les nostres redes socials eren al carrer. Això que nosaltres a l'internet no ho coneixíem. En gran part per sort, no? Perquè era una vida social que ara s'ha perdut, no? Home, no tenia res a veure. I fèieu festes majors aquí ja? Guarníeu als carrers? Quan jo era més petit, no. La festa major va arribar a la plaça Romaní quan jo vaig tindre 10 o 11 anys, l'any 94 és la primera festa major. Però abans veníem aquí, vol dir, aquí fèiem la fruita, aquí fèiem tot. El de la festa major ho fèiem aquí, en part, perquè aquí vivia la família Font. En aquesta casa que està renovada, sí? Hi havia una família, que era la família Font, que són més o menys que portava la festa major del carrer. Junt d'ells estava casat amb una tia meva, una cosina gemma de Moavi, la tia Patro, i jo me'n recordo una planta baixa vermella, i ells s'havien criat tota la vida amb nosaltres, vol dir, eren pràcticament de la família. I per aquí també vivia l'oncle Paló. L'oncle Paló era el germà del Toni, que era el palmero de Paret, que era, no sé si el 15 o el 17, li deien el Gens Brau de la Rumba. Gens Brau. Gens Brau de la Rumba, sí senyor, era un dels patriarques de la Rumba. Antoni era l'home amb més gràcia del món i l'home amb més compàs, era un fenomen. Vol dir, dit està pel mateix Paret, Sí. Vol dir, el guanyaven tot, era un crac. El que, mira, no es va dedicar... No es va dedicar professionalment. No es va dedicar tampoc professionalment, però aquest home tenia gràcia, tenia tables, era ballador, tenia tot. I aquí, aquest va ser el segon culto. El primer va ser un piset per allà... Protestant, estem parlant? Evangèlic. Evangèlic. Aquí hi ha una placa blanca que ficava Iglesia Evangélica de Filadèlfia, predicamos en Cristo. La porta, aquest dibuix no estava, era una porta normal de metall. I aquí, bueno, això va ser, si no m'equivoco, de l'any 87-88, i van estar aquí fins al 2011, me sembla, 2010-2012. I acudia molta gent a aquest? Aquí va ser una de les... La majoria? Jo crec que una de les èpoques dorades dels gitanos al barri de Gràcia va ser aquí. Gràcies en part també al treball que van fer ells? Gràcies al treball, a part que van fer els pastors, els pastors anaven a buscar a la gent, els hi predicaven a l'Evangeli, i molta gent va venir, jo me'n recordo, i sortíem tots aquí, i anaves cap a la plaça del Raspall, allà era un punt de trobada, i aquí, bueno, aquí es havien librat batalles aquí dintre. Batalles en el sentit? En molts sentits, espiritualment... Discussions, espiritualment? No, espiritualment, aquí era això. Tens que pensar que Gràcia, va revolucionar el que és l'Evangeli al món de la Filadèlfia. Va ser Gràcia, vol dir, anaven als jocs i tothom...
el coro de gràcia, el coro de gràcia, el coro de gràcia era tremendo, vol dir, i el Ciscató, el pastor, quan pujava a cantar ell, amb el coro de gràcia, i pujava també un nen molt jove a aquella època que es deia Pedrito, que també cantava amb 12 o 13 anys, ja cantava, i això era... Jo tinc moltes imatges aquí i bueno, això era casa nostra. Perquè és una experiència molt forta, no? Home. El cant, a través del cant... A través del cant, molta gent es va convertir. Tens que pensar que, igual que abans senties un cant i deies ole, ara senties un cant i et converties, aixecaves la mà i deies jo vull recibir Déu. Bueno, és que tothom... Jo crec que més d'un 90% dels gitanos a Gràcia van entrar aquí, vol dir que era... Sí. Llavors hi ha una majoria de gitanos de Gràcia que són evangèlics, o eren, i actualment practiquen també? Sí, actualment també hi ha molt de practicant. El gitano tota la vida ha cregut en Déu, vol dir... I per què raó creus que la gent, per exemple, aquí han estat més evangèlics que catòlics, per exemple? També n'hi ha de catòlics, no? Els gitanos, com t'he dit, sempre han cregut en Déu. El que abans no tenies un coneixement i eres catòlic, i anaves a la missa i feies una promesa, i després va arribar aquí a l'evangèlic i van predicar a l'evangeli. I molta gent va deixar de creure en el catolicisme i van a l'evangelisme. Però també han passat més anys i molta gent també les coses van innovant i vas coneixent més cada cop més. Molt bé. Molt guapa. Aquí la senyora, que de petit jo no parava. Estem gravant un documental que és la memòria històrica dels gitanos de Gràcia. Llavors estem anant a puestos on els gitanos sempre hem estat, la placeta, els cultos, l'associació. Llavors que l'estic buscant gent gran, per desgràcia aquí en quedeu pocs, i per allà amb un iaio, pensant que una dona gran quedeu vos, no? Llavors és perquè m'expliqueu una miqueta, no? Algo antic, no? Algo que recordeu, casaments antics, no sé, el culto, els bars, no sé, el Barreus, el Pitxina... Home, mira, si t'he de parlar, el més guapo i els records més bons són els antics. Els més interessants, els més bons, els més nobles, on hi havia molta germanor, i ara tot això s'ha perdut una miqueta, però els que quedeu joves heu de mirar de recuperar-ho per no perdre els nostres costums. Ja anàvem, quan acabàvem de dinar, anàvem a prendre cafè a les parelles, i els homes es posaven a jugar a cartes, nosaltres parlàvem una mica, i bueno, hasta mitja tarda. I allà dels Reus tenim records molt bons. Qui ho portava? La Conxita, La Conxita i el Felipe. I el Felipe. L'oncle Felipe pas descansi, no? Que es va juntar amb ella, no? Es va juntar amb ella, sí. Molt bé. I va estar molt bé. I bueno, d'allà tenim records perquè van fer juergues hasta amb la Lola Flores, que va vindre allà, als Reus, i va ser una època molt bona. Amb el Pescadilla venia, amb el Pescadilla, sí. Qui va vindre primer, el Barreus o el Pitxina? No, primer el Barreus, que era més antic, i després es va posar el Pitxina. Que era un Xato, no? El Xato, sí. I el Pitxina què fèieu? Bueno, era el mateix sistema, el que passa que allà encara era més familiar, perquè estava més al centre nostre. I allà anàvem a esmorzar, anàvem a fer moltes coses. Es passaven més hores allà. I també tenien records molt bons, perquè venien molts artistes. Estava vindre allà va vindre aquella que cantava cubana. Sí, bueno, ara ja no te'n... Una cantant cubana? Sí. Sí, el Pitxina. Va vindre el Pitxina. Carai. I el torero aquest, el que ara no... Curro Romero? El Curro Romero, que encara hi havia retratos d'ells per allà. Sí. Que els homes van fer una sortida, i uns records molt bons. Jo tinc una imatge a l'associació d'un retrato del Curro Romero amb l'oncle Pixet en pas descansi i l'oncle Rombero. Sí. Aquest quadre... El Sisquet. L'oncle Sisquet. També era, sí. Allò, van fer una penya, no? Ja, sí, la penya del Curro Romero es va estar molts anys. I allà que fèieu? Juergues, Sant Joans, Nadals... I si fèiem... Hasta algun casament havíem fet. A dins del Pitxina? Sí. Qui es va casar? La Juanita. La Juanita i l'Esteve. La Juanita i l'Esteve van casar dins del Pitxina? La germana del Moncho. Hòstia, això no ho sé. Allà van fer el casament d'ella. Molt bé, no? Va ser molt guapo. I Nadals i Sant Joan i tot això? També. A Sant Joan, al Pitxina. I al mig del carrer feia molt foc. Allà a la plaça Gato Pérez, al carrer Torres, on hi havia un cosisquet a davant... I allà es feia de dia. I allà es feia de dia, de dia. Tot ha canviat, Vull dir que no... Abans era una cosa i ara ja n'és una altra. Sí, tota la... Jo dic que la joventut tenen que treballar per mantenir el que hi havia. Sí.
És una mica complicat perquè, clar, cada cosa, cada cultura és l'expressió d'una època. A veure, es pot adelantar igual sense perdre les raïces nostres. Vale, d'acord. Els nens van a col·legi, els nens que fan carrera, les nenes treballen, les nenes també van a col·legi i fan una vida integrada. Però no tindrien que perdre lo nostre, perquè no té res a veure. Sí, és una cultura... Dintre a casa es té que guardar cadascú de lo seu. I aquest tema de l'evolució de la dona en general en tota la societat, que ara es parla tant i es reivindica, vostè com ho veu? Veu que sí, que la gent jove, les dones són més reivindicatives, estan ocupant més... Jo ho trobo molt bé. Jo no soc de les antigues, trobo que tothom ha d'avançar, però sempre s'ha de guardar les nostres raïces. I dient això, les nenes ja saben el que han de fer. I què tenien que fer, bàsicament? Doncs elles estudiar i introduir-s'hi, treballar com fan, però guardar l'antiguitat del gitano. I quina seria aquesta? Doncs que no tenen que vindre tard a casa i guardar les normes. Guardar les normes. Amb unes normes, diguem-ne, de família... Molt bé, de família que no l'han de perdre mai. Vale, que això dona un equilibri, no?, la família. Ara. Un equilibri. Perquè avui en dia, realment, el que passa és que amb aquesta modernització que ha estat molt ràpida, va més ràpida la modernització material que l'evolució de la gent, no?, de les generacions. Hi ha una mica de desequilibris, no? Molta gent que es separa, que... molts drames, no? A veure, però dintre de tot, nosaltres encara es conservem, Sí. Clar que hi ha divorcis, nosaltres també, ja n'hi ha també de divorcis, per desgràcia n'hi ha. Sí. Però no agafa mai el nivell que s'està portant ara, que és una cosa desenvolupada perquè és que no pot sortir al carrer per el que està passant. I la gent jove pensa que amb el vostre cas guarda el respecte que... Jo crec que sí, el nivell de respecte que hi havia abans. Sí, a veure, poder no serà tan estricte, perquè, clar, les mentes s'obren, però jo crec que encara els hi queda... Guarden-lo de dintre perquè, esclar, jo ho ensenyo a la meva filla ho ensenya als seus fills. Sí, i ho respecten, això, intenten seguir-ho, ho segueixen. Vostè, com dona, ara li faré una pregunta molt personal, no? Sent una dona realitzada, que ha estat feliç i ha viscut d'acord més o menys en el que ha cregut? Totalment. Perquè la seva expressió, i si em permet, diguem un piropa, però no és un piropa, sinó que és el que jo estic veient amb la seva imatge, és una dona que transmet, no sé, placidesa, satisfacció, una felicitat, no sé... Doncs miri, jo ja fa 32 anys que soc viuda. Sí. Però els records que em va deixar el meu marit m'han recompensat tots aquests 32 que soc de viuda. Amb això ja li dic tot. Va ser feliç, vostè? Molt. Molt feliç. I molt guapa que era aquesta dona, No, és que segueix sent-lo... Jo vull sentir l'idea de la Sofia Loren, La Sofia Loren de Gràcia. Ell també era molt guapo, Sí, mira, avui al dematí estava a casa i amb un iaio li he tret totes les fotos, dic, necessito fotos, i he vist una que estan el meu iaio i el vostre home junts. Jo també la tenia. Estan just que darrere hi ha un autobús, me sembla, de color groc. Sí. Pues me la va portar el teu pare. Aquella foto he trobat. Sí, me la va... Mira, he trobat aquesta foto, guarda-la. I jo he vist el casament de la teva filla, la gran, i aquesta dona és la Sofia Loren. No. És la Sofia Loren. Sí, però a part de la bellesa, estic parlant a part d'això, de la placidesa. Vostè transmet una serenitat i no sé, un aspecte molt agradable que la gent, clar, la vida va marcant, no? I quan et fas gran... Si tingués que marcar el que m'ha marcat la vida... Bueno... Però, ja li dic, tinc uns anys molt bons d'infància, de casa meva, érem 10 germans i molt ben avingut tots. Al barri de Gràcia? Al barri de Gràcia, al carrer Fraternitat 26 vam néixer. La meva mare allà va tindre 9 fills, a dintre aquella casa petita. 9 fills. 9. I tots vam ser molt feliços. La felicitat més bona que vam tindre. Tots tenim un record immens. Una gran felicitat, però dintre d'una certa, diguem-ne, carència, no? Jo, com que no vaig viure la guerra, les meves germanes més grans, sí, elles que podien tindre-ho. Però jo, com que jo la guerra ja no la vaig passar, jo me'n recordo tu felicitat, la veritat, i quan vaig casar igual. Vull dir que aquests 32 anys de viuda m'han compensat els que vaig viure amb ell, totalment. I era una forma de viure més senzilla, sense tantes complicacions, però havia molta humanitat, no? Ara, humanitat sobretot, ara ho he dit. Aquesta és la molta paraula. humanitat, no? Humanitat, i sentiments.
Sentiments... de cara a les persones grans, dels malalts... Solidaritat, també, no? Aquí entre tot. Has d'estar allà on facis falta. Sí. I fer tot el bé que es pugui. Sí. I de cara al culte també tinc que dir que jo vaig ser molt reàcia al principi d'acceptar-lo, però com que jo feia poc que era viuda vaig quedar molt ressentida i no volia saber res. Sí. Però quan el senyor em va cridar, Sí. encara li demano perdó per estar tan enfadada amb ell, pobret, perquè no tenia cap culpa del que em va passar a mi. Estic molt contenta d'estar amb el senyor, molt. Per vostè això ha estat una gran ajuda. Una gran ajuda. I una gran riquesa, no? Hombre. Això és un privilegi, no? Creure en Déu. Amb la veritat. En Déu, en la veritat, no? Perquè la gent que creu, que creieu, o que creiem altres coses, no? Bueno, el que tot sigui, és respectable. No? Però el creure en alguna cosa, això dona molta riquesa, força, serenitat... I que estàs aquí de passo, que tornaràs a veure els que se'n van, sí. Que sembla un cuento d'hores i no ho és, sí. Perquè el que ho creu. Sí, dona sentit a la vida, no, això? Sentit. Pues sí, sí. Diguem-ne, no? Dona una esperança. I esperança amb un futur, també. Molt bé. Sí. Català de Catalunya, la guitarra a la mà, un pintat de la rumba, quan em van entendre, un pare i va cantar, una rumba a la mare, que ningú va posar, que un pintet a repetir, que la rumba l'escoltava, que un pintat va recollir, a la panxa de mamà, que són català i porto barratina, que no li va dir que li tenc la sardina, són català, porto barratina, que no li va dir que li tenc la sardina, són català, porto barratina, que no li va dir que li tenc la sardina, són català, porto barratina, que no li va dir que li tenc la sardina. Tenim un braçalet, un collar, un parell de collars, una pinta, del poble Har. Estem parlant del Panjab, del Rajasthan, que això és el nord-oest de l'Índia. Aquests materials, aquestes joies, recorden segur a qualsevol que les veu algunes de les joies que haguessin pogut portar una dona gitana en una boda o en alguna gran cerimònia. Se suposa que els gitanos van marxar de l'Índia en una època en què hi havia guerres. Podria haver estat que haguessin estat capturats per formar part els homes de les tropes de l'exèrcit invasor. Que seria quin serien aquests? Hi ha qui parla del Gran Tamerlà, per exemple. Indis, serien pobles indis? No, pobles musulmans. Que atacaven, justament, invadien la zona on habitaven aquest poble, una nació gitana. Digues, un poble dominat per algun imperi dels qui poguessin conviure en aquells territoris. El poble gitano senzillament va ser un vençut. Els pobles vençuts guarden la memòria a través dels contes, la memòria de les seves històries sagrades. La tradició oral, sí. És tradició oral o fins i tot escrita. Però no hi ha escrita. Estem parlant d'un dels primers llibres importants de la història de la humanitat, amb la qüestió de creences i sistemes de creences complexes, o sigui, religions. Estem parlant dels Vedes, del Mahabharata, del Ramayana, llibres escrits en l'antic sànscrit, l'idioma que d'alguna manera van conservar també, entre altres pobles, el poble gitano. El nom egipcians ve d'una falsa creença que venien d'Egipte. De fet, per on van passar, i van passar molt més tardanament, per la zona de Grècia anomenada el Petit Egipte. Però van passar perquè fugien del nord? Perquè estaven venint d'altres territoris. Van anar des de l'Índia fins a la zona de l'Iraq, Anatòlia, l'actual Turquia, i d'allà van passar per la zona de pas de tots els viatgers en aquell temps. Estem parlant segle IX, X, XI, XII. Durant segles van anar fugint. No és una qüestió que diguis marxem i arribem amb avió. En aquella època no hi havia avions. La ruta principal era la ruta de les espècies, la ruta de la seda. El gitano té com a bé principal, com a cosa sagrada, de fet anomenen els sagrats, els avantpassats que ens han deixat.
És així, si hi ha una cosa sagrada per a un gitano és la seva família, la seva gent, les seves criatures, que són la nineta dels seus ulls, els seus avis, la seva gent gran. Els hi tenen un respecte sublimat fins a tal punt que s'ha sacralitzat. La cultura gitana de la mort ha anat canviant segons com, però tenia molt a veure fins que va penetrar entre el nostre entorn, diguéssim, occidental, el culte evangèlic. El que hi havia era la llum. Els morts eren acompanyats de la llum d'espelmes. Avui en dia gairebé està proscrit per la nova religió del culte. Anaven acompanyats, què vols dir? Que un mort tenia al voltant seu moltes espelmes, perquè l'acompanyessin en el trànsit. Entre els humans, si hi ha una cosa que és molt autèntica, són els seus rituals. Els humans som animals rituals. Els gitanos han passat per tot arreu, on han passat han anat incorporant cultura. Si una cosa té un gitano és que és capaç de ser permeable i de ser obert a incorporar tot allò que bo que veu. Vull dir, no és una cosa de dir que els gitanos volen ser molt seus, no. Els gitanos, històricament, el que han fet és, primer, ensenyar moltes de les coses bones que han portat de la seva pròpia cultura i ser permeables i incorporar moltes de les coses bones que han trobat per allà on han passat. Són molt adaptables, perquè si hi ha una cosa claríssima en la identitat gitana és la seva pròpia humanitat. 1415, entrada a Perpinyà dels gitanos. Això està registrat? Està documentat, 1415. I el 1425, segons tinc entès, hi ha un salconduit que es conserva a la ciutat de Barcelona, a l'Arxiu Reial, que avui en dia, des del segle XVII, es diu Arxiu de la Corona d'Aragó. De fet, és un arxiu que comença al segle XII, o sigui que està documentat, i això es guarda en l'Arxiu Reial de Barcelona, del Casal de Barcelona, que documenta un salconduit per Joan d'Egipte Menor, Joan d'Egipte, i en aquella època es deia, perquè venien d'Egipte Menor. Aquest és el primer document de benvinguda del poble gitano a la península Ibèrica. Està redactat i escrit en català i parla clarament de que tothom respecti en aquest poble que hi ha el comte de Joan d'Egipte Menor, aquella nació gitana, que es digués com es digués, evidentment en aquella època no es deia gitana, a ells mateixos es diuen humans, rom, que vol dir home, persona, rom, romà, home, romí, dona, rom, el poble dels humans. Allà on està la decoració, el 87 puixes la tuixa davant. I vostè viu... No, jo soc fill de Lleida. De Lleida? Sí. Vaig vindre d'aquí als 12 anys. Als 12? Va morir la mare i ja van tindre que vindre d'aquí. I ja no m'he mogut d'aquí. M'he casat aquí, tinc 2 filles i nets, tinc 6 nets i aquí visco. Felicitats, vull dir, totalment arrelat al poble, no? Sí. Vostè en aquest banc, més d'una vegada, aquí mateix, haurà fet arrels, vull dir, parlant, temps... Aquí era el puesto dels gitanos d'aquí, quasi. De tots nosaltres, era on se reuníem més aquí. Quan venia Nadal, quan venia festes, sempre estàvem aquí junts. La gent gran, la gent que ja han partit, ja d'allò. I nosaltres estàvem amb ells. I vostès mantenen aquesta tradició de venir aquí a la plaça Raspail, especialment a aquesta plaça? No n'hi ha cap més, perquè això, no, però això fa poc que ho han fet, Això era un terraplè, no era un puesto... Era un terraplè, això, no podies estar. Ara fa uns anys vam fer això, que fem les festes més junts, amb el Ricardo. Sí, molt bé. I vostè té algun parentesc amb el Ricard Valentí, que és el nostre guia d'aquesta pel·lícula? El meu gendre, som família amb ells, amb ell i amb son jaio. Ell és conegut com a l'oncle Motos, i és conegut com a l'oncle Moro. L'oncle Moto i l'oncle... L'oncle Motos i l'oncle Moro. Perquè de petit a mi era així negre i tot allò. Et confonien per... No, que em deien, me van treure moro, i moro m'ha quedat. Sí. Això dels apel·latius, de posar els apodos,
era molt freqüent, no? Era molt freqüent, i més amb nosaltres. Quasi la majoria de gitanos I més amb nosaltres. Un motiu, sempre havia hagut un mort. Fulano d'aquell, l'altre, un mort. Vostè ha nascut aquí o...? No, jo soc fill de Lleida, criat a Tarragona i casat aquí. De Lleida capital? Lleida capital, igual. De Lleida capital. Ell també, sí, capital. Jo el tenia aquí, quan tenia 6 anys, sa mare me'l ficava a la falda. Ell me cuidava. Jo el cuidava. Si no és indiscreció, més o menys, quants anys, per calcular, més o menys, quants anys en porteu, més o menys? Aquí? Ell té 67, jo en tinc 77. Bueno, vale, d'acord, no volia... No, aquí jo porto 36 anys. Sí, 36, sí, 36. 36? Sí. Val, Déu-n'hi-do també. Estic casat aquí, tinc 3 filles i 5 nets. Déu-n'hi-do. Bueno, bones famílies, prolífiques, no? Vull dir, però perquè ara hi ha això, un fill, 2 fills, molta gent no té fills, vull dir, això... En les 3 filles, diguéssim. Sí. Una té 2, l'altra té 2 i l'altra té 2. Car ens deia que ell havia comentat en una anècdota de fa molts anys que ell tenia 27, no sé si eren dones a la família que tenia que cuidar d'elles. Vull dir, sí o no? Està gravat, no? Per això sempre treballava. Era un marajà. Era un marajà. I vostè no és també una miqueta marajà així de la família? No, això tinc un fill costa molt. Vale. Per cuidar-lo. Sí. I doncs m'acostava i li vaig dir no, ja en tenim prou, quan sigui meu. I la meva dona va dir no, amb una sola no vull. Em va portar l'or. Vale. I ja en aquella època, ja fa uns anys, no? Perquè quina edat tenen les seves filles? La meva filla té 52 una i 43 l'altra. Vale, llavors fa 52 anys la vida també era molt difícil, no? Jo fa 55 anys que estic casat amb la meva dona. Sí, feliç, no? M'imagino, home, cada dia l'ha de dir endavant de la càmera, no? Però feliç, home, i tants anys, no? Vull dir... Jo he sigut molt més gamberro. Aquest ha sigut més gamberro. Més gamberro, més quadrista. Canta o no canta? No. No? No. Perquè no li agrada o perquè no sap o perquè... No, perquè no... No li surt? No en sé i no li dic mai. Un dia volíem fer un reportatge d'uns palmeros per sortir per la televisió. I em van dir, toca palmes. I com les toca vostè, les palmes? Doncs miri, es va suspendre als 10 minuts. Perquè desentonava. I no es pot fer unes palmadetes, tot i que no... No, perquè no en sé, ja li dic, que el desconservo. I aplaudir, per exemple, pot aplaudir? A veure, com aplaudiria vostè? A veure, me pot aplaudir? Vale. I ara podria dir, sereno, se'n recorda? Vostè té una mica de fama més de juerguista. No, juerguista no, d'alegre. M'agrada la juerga, sortir amb els amics, cantar i ballar. Jo no canto ni ballo tampoc. Home, ja m'ha tallat. Ballar i una miqueta. Li volia demanar si ens podia cantar alguna coseta, ni que fos curteta. No, tinc família cantadora. Ve de família cantadora. Qui hi ha en la seva família? Molts cantadors. Alguns. Actualment hi ha un tal que es diu... El Moncho té que veure amb vostè? El Moncho ve de família una mica lejana. Val. Digui. Quina gent? Quins cantants? Bueno, aquí hi ha artistes. El Farines, el cantant... El famós Farines. Era considerada de Ballaia. Molt bé. És Ballaia de la mare de la iaia. Sí, la meva iaia és la seva tia. Ja està. Mira que fàcil, no? Te tengo tot. Vull dir que... I a part hi ha molts de cantadors a la família. De quins anys és? El iaio de la Tamara, la cantant Tamara. Tamara, sí. La cantant Tamara que cantava com el Moncho, va ajudar a cantar boleros com el Moncho. Sí. Pues el iaio d'ella. El Moncho? El Moncho aquí el tenim, sí. El Moncho. I aquest el seu germà. I el Llumitus, sí, que l'hem conegut i a més han cantat, i el fill del Llumitus també, l'Ezequiel, crec que es diu. Sí, el que toca el cigala és... El Llumitus. No, el que toca el cigala és el... El Llumitus. L'altre Llumitus, vale, el Llumitus no... És fill d'ell. Vale. Fill d'ell. Sí. Llumitus que vindria a ser de Joaquín, de Jaume. Jaume Llumitus. Val. Aquí hi ha un altre que aquesta tampoc, molt antiga tampoc és, perquè està l'oncle Rombero, està l'oncle Manolet. Manolet.
El Juan, aquest és el Juan. Qui? El Juan de la Xí. I l'Omputau. El Tau aquí. L'Oncle Romero. El Manolet. Germana del Paella. Aquell home Paella. Mira, estos consagres quan es van casar. Ah, sí. Estos consagres quan es van casar. I soc un de les persones o membre d'aquest barri, d'una de les famílies més llargues que hi ha, i soc pastor evangèlic, per la gràcia de Déu i la misericòrdia, i estem aquí per donar testimoni i mirar de dir verdaderament les meravelles que Déu ha fet a la nostra ètnia. També soc nascut aquí a Gràcia, de la mateixa casa per allà que és el meu pare, i també per la gràcia de Déu soc pastor evangèlic i estem aquí també per parlar tant de la història del nostre barri com a ètnia, però també com la part d'església i la part social. El temps de la història es remuntem aproximadament a uns 35 anys enrere. Vull dir, nosaltres teníem les costums o tradicions més habituals que en aquella llavors havia, que no era evangèlica, sinó era catòlica, evidentment no practicable, però sí teníem aquestes costums. I va vindre d'una manera com les coses venen de part de Déu. Vull dir, en un temps en el qual en aquest barri havia molta necessitat en moltes àrees, no solament en l'àrea, diguéssim, espiritual, sinó perquè la nostra societat vivia moments bastant desorbitats amb aquest món que està ple diguéssim, de tentacions, d'una vida bastant desenfrenada. I materialista, diguem-ne, de valors materialistes. Evidentment, on tot allò que enriquecia el món i al mateixment t'atreia a tu, et feia perdre la verdadera veritat de l'Evangeli. Repercutint als principis, fa 35 anys es va vindre a predicar, es van vindre gent de la nostra ètnia, que eren d'altres barris, del barri d'Estafrancs i del barri del carrer La Cera, sobretot, i van vindre a predicar-nos un evangeli. I va començar en una casa d'un home que tenia un pati que es deia l'Oncle Paló, que Déu el beneixi, que ja està al cel. Vam estar allà i es va començar allà, verdaderament, a fer cultos. I era a casa seva? Era a casa seva. Vinc a referir-me que ja era un culto, o sigui, ja era una obra que començava amb el que és la Iglesia evangèlica. Però vull dir que es va començar a minar-se perquè venien gent que eren d'Estafrancs i del carrer La Cera a cases a testificar-nos, valga l'expressió de la paraula, a parlar-nos de l'Evangeli. I llavors va arribar un moment que es reuníem a aquell pati
per a la glòria de Déu, i es va començar a treballar al barri. I un es corria la veu, un a l'altre, vine, escolta això, que diuen que és molt guapo, que hi ha alabances, que canten cançons precioses de Déu, parlen de Déu, agafen la Bíblia i diuen les coses, vinc a referir-ho, matís una miqueta amb el que és el desbordament de lo que nosaltres ignoràvem, perquè agafava la Bíblia, a més pensaven que a més ho agafaven les cures i a la Iglésia Catòlica, però en el moment que un home el ves de la nostra ètnia amb una Bíblia, nos semblava algo discordant, perquè no teníem aquest llenguatge, però gràcies a Déu, i torno a repetir, va començar-se a vindre a predicar i es va córrer tant que la gent començava a convertir-se. La paraula convertir-se no voldria ser extens, sinó simplement convertir-se significa canviar de format de vida. La nostra vida profunda o la nostra vida espiritual, diguéssim, no existia, evidentment, però a través de l'evangèlic van canviar de format de vida, de tal manera, per això he usat aquesta paraula, perquè és la paraula, diguéssim, amb l'argot evangèlic, convertir-se. Convertir-se és canviar rotundament de la teva format de vida a la vida que portes amb l'Evangeli. Ja que quan jo vaig néixer al cap d'un any el meu pare es va convertir a l'Evangeli i des de llavors va canviar completament les ensenyances. El bo és que no es va perdre el que és la part gitana, anem a dir, que val la pena, que són els valors absoluts, com és, per exemple, l'estimació a les persones grans, a la família, a la paraula, a l'honor, a la fidelitat. Havia una tradició moral, diguem-ne. Moral, podem dir? Moral, sí. I ètica? De valors. Una ètica, una moral. Moral sobretot perquè nosaltres la dignitat, el respecte, la declaració que els nostres grans eren verdaderament els nostres pilars, amb el sentit que se respectaven, s'honraven, vull dir, érem gent que entre nosaltres valia molt el que ha dit el meu fill, la paraula, valia molt el que era la unitat de la família. Jo, quan parlem de nou naixement, i sobretot quan hem dit del món occidental, que ens estem quedant sense arrels, jo crec que és també per la decadència de valors absoluts. Quan hi ha una nova conversió o un nou naixement, ja normalment he tornat a néixer antigament una persona que havia passat una situació pròpia de la mort. Realment nosaltres el que creiem que la persona que no coneix a Déu és que estigués mort en vida, aunque tingui una bona feina, sigui una bona persona, però realment el néixer realment a la vida espiritual és conèixer a Crist, és conèixer a Déu, perquè només el que ha creat a l'home pot donar-li verdader significat a l'home. No és una religió, nosaltres, aunque podem posar-ho com a religió o creença, però nosaltres el que prediquem és una relació amb Déu. Per mi, la pregunta que ens tenim que fer és que sempre hi ha un buit al ser humà, sigui de l'estrat social que sigui de l'Occident o de l'Orient, inclús quan un indígena de l'Amazones ningú li ha menjat el tarro, com diuen per allà, ningú li ha explicat cap tipus de sectarisme, cap tipus de religió, i té la necessitat dintre seu d'agafar un tronc, d'agafar una pedra, fer una imatge i postrar-se. Això és perquè dintre del ser humà hi ha una necessitat de tornar-se a trobar amb el Creador. De transcendència? Sí, perquè realment és un buit que no es pot planar ni amb diners, ni amb oci, ni tampoc amb cap tipus de vici. És una necessitat que la té tot el ser humà. Immaterial, pertany per això diem espiritualitat, no? El que no és material, podríem dir, immaterial. Llavors, primerament, quan ve l'Evangeli, el que és el nostre barri, per tornar a intentar fer una retrospectiva del que estàvem parlant, la paraula de Déu és la Bíblia, és el llibre que, com han passat dècades i segles, és el llibre indestructible. L'Antic Testament o el Nou? Els dos. Els dos. Jo parlo dels dos, la Bíblia. I és un llibre que han volgut tirar-lo que estava manipulat per l'home, que estava mal interpretat. Potser en la segona part alguns ho han fet, però és el llibre per excel·lència, de tal manera que té una veracitat històrica que no es pot treure. Inclús els grans arqueòlegs, aunque siguin completament ateos, tenen que dir, i la Bíblia tenia raó, perquè de tal manera que Jesucrist és l'únic que ha abarcat la història per sempre, abans i després d'ell. Doncs també quan nosaltres parlem d'un naixement nou, és abans de conèixer amb ell i després de conèixer amb ell. Señor!
Muchas veces en mi cama me tuve que levantar con lágrimas en mis ojos a ti tuve que aclarar. Señor, oh Señor, oh Señor, ayúdame. Estem aquí celebrant el Dia Internacional del Poble Gitano. Molt bé. És el primer any que ho celebreu o no? Ja. Bueno, hem fet alguns anys més, però avui ja estem fent ja una festa una miqueta més preparada, una festa perquè ja tenim alguna entitat que col·labora amb nosaltres i ja podem fer una miqueta més a cara per a la nostra gent, donar-los alguna de festa, de menjar, de rumba i sobretot de lo nostre, defensar els nostres drets i el que és el poble gitano català sobretot i bueno, de tot el món. La bandera és molt fàcil, la bandera significa el que és el cel, el que és l'albert és la terra i la roda és el poble gitano. El poble gitano sempre ha sigut un poble nòmada que sempre s'ha mogut per tot el món. Per això jo crec que no tenim pàtria, tot això, però bueno, aquí a Gràcia, el que del meu germà, han sigut un grup de gitanos de fa molts anys, de tota la vida, que sabem integrar. De diferents generacions? De diferents generacions, de fa molts segles, i que hem continuat vivint aquí, i aquí es va establir, i aquí vam quedar-se a viure. Una cosa? Per provar. Tenim altres jocs. Bueno, ara estan ocupats. Juguem una altra partida. A veure, groc, verd, vermell, negre, molt bé. Allà, és que feu per venir? Senteu-vos a menjar. Efraín? Soc el president del taller d'Història Gràcia, nascut i viscut tota la meva vida aquí a Gràcia. En un moment donat, ja en el 19, hi ha col·lectius gitanos que ja s'assenten en territoris, s'integren en territoris, vull dir, diferenciant i oblidant segurament el cavall com a element de desplaçament col·lectiu, sinó el poden tindre com a element de treball, perquè clar, no hi ha camions, no hi ha res, i la gent es mou en cavall, igual que els pagesos catalans. Exacte. Aquí a Gràcia, però no solament a Gràcia, sinó per exemple a Sants, a Hostafrancs, a Lleida, a altres llocs, vull dir que hi ha nuclis de gitanos que ja se senten. Segurament també incorpora la situació, que és important, en aquesta manera, aquest trasllat que la gent del camp també ve cap a la ciutat i cap a la nova zona industrial. A Gràcia hi ha gent, un grapat de persones d'aquest col·lectiu que s'instal·lin i que ells es vagin desenvolupant durant els anys, les seves famílies interrelacionades finalment amb famílies d'altres barris, com barri La Cera o el barri de Sants, o Lleida, Reus, etc. Perquè és cert que totes les famílies que estan aquí tenen parents a tot arreu, a Perpinyà, a Tolosa, és fabulós perquè tenen una xarxa de família que segurament molts de nosaltres ens agradaria tindre-la, perquè sí és cert que ells han mantingut una cosa que nosaltres han perdut gairebé i, home, jo penso que això ho hem de dir en veu alta, que no hem sigut capaços de mantindre la nostra història familiar com l'han mantingut ells o com
com han mantingut ells, si més no, en l'essència. Gràcia és un barri que conserva bastantes tradicions. Sí. Almenys en uns dies senyalats. Sí, home, ja estem aquí, segurament som una cosa una mica especial, però no tothom, no? I llavors, sí és cert que vull dir que nosaltres, la societat d'avui ha perdut aquella valor de, si parlem del poble gitano, el poble gitano encara té unes jerarquies i els homes de pau que intenten posar ordre dins del desordre que pugui produir-se. Els patriarques. El tema dels valors, al final, que nosaltres segurament a la anomenada civilització avançada, dic per això, perquè és que de vegades semblen això, nosaltres estem patint molts ets i uts, no? Evidentment... Una acceleració potser massa ràpida de canvi? Segurament perquè no som capaços Encaixar? No, sí d'encaixar, però no d'encaixar, d'adaptar-nos a tot el que està passant en el moment. Passa el mòbil, els mòbils ara mateix, que en molt pocs anys han modificat moltes coses, no? Però sí és cert que si abans el temps anava més lent o les coses anaven diferents, avui en dia això afecta molt a moltes coses. Sí és cert que també en el poble gitano sí que tenen aquest tema de la família com molt important, però també es ressenten. Parlant dels gitanos perfectament establerts com els que hi ha aquí. Aquí tenim músics, tenim gent superimportant, no? Vull dir que realment han donat la volta a Europa, per dir d'alguna manera, en el seu desenvolupament, no? Sense anar més lluny, vull dir, podríem parlar també, vull dir, del marit de la Lola Flores, no? Clar, el marit de la Lola Flores era el Pescadilla d'aquí, no? Vull dir que surt d'aquí, nascut al carrer Fraternitat, res, aquí, a 200 metres d'aquí. Per tant, em vull referir que la tipologia de societat ens afecta a tots i cada col·lectiu d'aquesta societat pateix d'una manera o d'una altra aquesta evolució. El tema del mestissatge és un tema complicat sempre, vull dir, és un tema complicat, però sí és cert que el poble gitano ha fet poc mestissatge, llavors això també li ha preservat la seva identitat, perquè en el mateix moment que tu fas mestissatge, finalment tot varia molt, no? Però la pregunta és: la gent vol aquest mestissatge o no la vol? I és un orgull, no?, com dèiem abans. Sí. Perquè aquí hem estat molts anys sense fer festa. Sí. Jo tenia potser 7 anys, quan van fer l'homenatge al Chango, i un cop d'aquí van estar molts anys. Van estar potser 10 o 12 anys sense fer festa. ¿Cuándo empezaste el montaje? El montaje al día 5 de agosto. El 5 de agosto habéis empezado. Bien. 10 días. 10 días ya estáis aquí montando todo esto. Noche y día. Noche y día. ¿Y cuánta gente hay más o menos? Bueno, somos unos 6 personas. 6 personas de base fija. Sí. Y todo esto lo estáis haciendo vosotros. Sí. Y además es un espacio pequeñito, ¿no? De la asociación lo habéis hecho, ¿no? Todas las calles que participan en la Fundación de Fiesta Mayor disponen un local que está en el Fontanals y ahí se hace todo el guardia durante todo el año. Ah, vale. El tema de la fiesta de este año, ¿cuál es? La pastelería, hacer algo dulce. Porque siempre, no es que hemos salido del tema de reivindicación de la cultura gitana, sino queríamos dar un poquito más de color, más de dulzura, y que esta plaza este año podía disfrutar de pasteles, de dulces. Sí. Y realmente estamos ahí por el premio de la calle más dulce, porque creo que este año no hay ninguna otra calle
que está haciendo temas de dulces. Hay un premio que la calle más dulce. Sí. Hombre, tendrá que serlo, ¿no? Porque... Esperemos que sí. No te atormentes, morena, que la arena de la playa unas veces está seca y otras se encuentra mojada. No te atormentes, morena, y acumula tus pesares, tíralos en cualquier pozo que no merece la pena.
no te atormentes, morena, que los tormentos son pena y las penas no se olvidan si está el corazón por medio. No te atormentes, morena, que los celos solo quiero que están diciendo tus ojos cuando lo ves a tu vera. Ay, ay, no te atormentes, morena. Ay, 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 que no merece la pena. No te atormentes, morena, que en esto de los amores siempre pierde el que se queja y gana siempre el que sueña. No te atormentes, morena, que la herida que se abre al poco tiempo se cierra. No te atormentes, morena. No te atormentes, morena, que los tormentos son pena y las penas no se olvidan si está el corazón por medio. No te atormentes, morena, que los celos son los quieros que están diciendo tus ojos cuando los ves a tu vera. Ay, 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 no te atormentes, morena.